Avui han entrat en vigor les noves restriccions imposades pel govern per tal de frenar el repunt de contagis per la Covid-19 a les illes. L'executiu no descartava aplicar-ne de noves en funció de l'evolució de la pandèmia, com per exemple limitacions de mobilitat. Anem en directe al consolat demà per conèixer els detalls. Maria Antònia Serra, bon dia. I hi ha qualque novetat respecte del que ja s'havia anunciat? Bon dia. Sí, sí que n'hi ha. La novetat més important és que la limitació d'aforaments a bars i restaurants no entrarà en vigor fins dilluns per donar temps als locals a adaptar-se a aquesta mesura. També que aquesta limitació del 50% només s'aplicarà en aquells bars i restaurants amb un aforament superior a 50 persones, la resta serà només del 75%. Com ha explicat la portaveu del govern, Pilar Costa, en cas d'incompliment s'ha de telefonar a l'112 i serà des d'aquí que es donarà compte a la policia en cas de ser necessari. Una altra novetat que hem conegut avui és que es prohibeixen a partir d'avui totes les activitats en els clubs de la gent gran i també s'ha parlat de sancions. Les noves restriccions es regiran pel decret del mes de juliol i, per posar un exemple, fumar al carrer suposarà una multa de 100 euros, la mateixa que llevar-se la mascareta en un espai públic. La portaveu del govern, Pilar Costa, ha explicat que de moment aquestes mesures tenen una vigència de 15 dies, però tot dependrà de com evolucionin les xifres de la pandèmia. Si les xifres de contagis no evolucionen positivament en els propers dies, en comptes de tirar enrere o minvar les mesures que avui hem pres, passaria el contrari, que s'haurien de restringir encara més o endurir les mesures que avui s'aprenen. Per això entenem que és tan important fer pedagogia entre la ciutadania, que les mesures s'aprenen per necessitat. I el Consell de Govern també ha aprovat un decret llei per ampliar les ràtios de treballadors a les residències de Balears. Concretament, es passarà de 28 a 33 cuidadors per cada 100 residents. Com ha explicat la consellera d'Afers Socials, Fina Santiago, aquesta mesura només afectarà a les residències concertades i privades, ja que les públiques ja es compleixen aquestes ràtios. Segons Santiago, és la millor mesura que es pot prendre per intentar aturar els contagis a les residències, ja que, com ha recordat, durant la primera onada, fins al 10% dels residents a centres privats es varen contagiar per Covid-19. En aquest moment tenim 28 i amb aquest decret llei passam a tenir 33. És a dir, cada 100 persones residents a una residència de persones majors de la nostra comunitat autònoma, a partir del 15 de setembre, perquè han de donar temps a que se pugui contratar, hauran de tenir 33 sociosanitaris. Això afecta tant a les públiques com a les privades, però ja els he dit que les públiques estan o igual o per damunt d'aquesta ràtio. Per tant, el que afectarà sobretot és el conjunt de les residències privades.